I a Fornalutx hi segueix en Toni Rigo amb aquest correbou infantil. Hola, Toni, per on aneu ara? Hola, Victòria, molt bon vespre. I continuem aquí en aquesta plaça. Ja veus que hi ha tres bous, perquè un d'ells ha anat a reposar forces, però ara tornarà cap aquí i se van tornant. Som Anna Magdalena, que ets encarregada d'aquest correbou. Com va? Fatal, muy bien. Amem, primer any de correbou infantil, no? Primer any, i crec que repetirem, perquè ha estat un èxit. Els nens han disfrutat i els grans també. De fet, podeu quedar sense mocadors aquest, no? Sí, la previsió ha estat en guany forta, l'any que ve el doble de mocadors. I el correbou d'avui de matí com ha anat? Perquè ha plogut, no? Sí, molt bé, però ha estat un èxit. El bou ha baixat tranquil·lament, ha estat amb el trenat recorregut en guany, ha estat un recorregut que teníem antic, dels nostres avantpassats, i més que mai, en guany hem estat amb molta il·lusió, hi ha moltes ganes i ha estat molt especial. La pluja d'avui no ha dificultat, ha recorregut... Per res, no. Ha baixat molt bé, no s'ha enredat, que sí que ha hagut anys que el bou no caminava, però ha anat molt bé i ha arribat a plaça en el moment que s'ha posat a ploure, però bé. El bou ha baixat, que el que havia de fer era baixar. Molt bé, moltes gràcies. Idò, ara anirem a xerrar amb unes atletes que han participat en el correbou d'avui de matí. Com esteu? Bien. Com ha anat aquest correbou d'enguany? Molt bé. Com ho deu passar? Molt bé, com sempre. Cada any millor, no? Sí, bueno. Perquè enguany heu estrenat recorregut, o no? No? Sí, hem estrenat recorregut, fet un diferent. I a menys, què vols parer d'aquest correbou pel nins? Perquè enguany és el primer que també se'n fa un pel més petit. Millor, així tots poden tenir un poc. Ja no és tan perillós, i això. Clar, sí, els grans tenen una estona i els petits una altra. Sí. I ara mos tornarem a endinsar en aquesta plaça on segueixen aquests correbous. És que aquests nins i aquests bous no aturen. Com estàs? L'hem agafat menjant. Com estàs? Què dius? Amén, com estàs? Bé. Com vos heu passat? Bé. Amén, què vos pareix? Que vos hagin fet un correbou per voltes, pel més petit. Amén, que vos han fet un correbou per voltes, pel més petit, no? Sí. I no vos fa por? No. Un poquet? Bé, no sé. Bé, no. Idò, que segueixi així, vos deixam aquí. Ui, ai, ai. Victòria, quedam aquí i ja sabeu, pels que vulgueu, l'any que ve hi tornava a correbou infantil. Idò, allà vos deixam. Moltes gràcies, Toni. Entre cançó i cançó.